Molt bona gent i benvinguts. Avui us explicaré una miqueta com vaig evolucionant de la lesió, que com ja vaig explicar en el vídeo de l'Onco, que si no l'heu vist us deixaré el link a baix si voleu veure, us explico més o menys com em va anar l'Onco aquest any. Doncs ja us vaig comentar que la lesió que tenia, que era, tendinitis del lligament del tibial posterior, doncs a pesar que ja estava recuperat del tot, vaig fer l'Onco i vaig tornar a recaure de nou en la lesió, i avui toca segon dia de córrer. La setmana passada vaig sortir ja de nou, sensacions bastant bones, millor del que em pensava, però això sí, encara hem de treballar molt i molt, principalment la part de força, el que és propio per reforçar tendons i músculs del turmell i de tot. Així que la recuperació d'una tendinitis no és igual que una sobrecàrrega muscular. El procés de recuperació és més lent i més complicat, però bueno, res és impossible. La veritat que potser una de les putades, coses faig mal fetes, més ben dit, va ser parar per 2 mesos seguits, pràcticament sense res d'impacte, entrenar la força del turmell per reforçar tendons, turmells, articulacions, etc. Aquí va ser un error, potser no hauria d'haver estat tan parat, però bueno, potser per culpa d'això a la que vaig voler tornar a arrencar i voler tornar a cardar-li canya de nou, pues, potser per culpa d'això he tornat a recaure per no acabar de fer net i no estar reforçat. Ara, actualment, estic treballant 2 cops a la setmana força, un dia més específic per corredors, potència, força muscular, etc. I llavors un altre dia treballo més mobilitat i estiraments, que és una cosa molt important, que a vegades s'oblida, i també exercicis de propio. Potser també inclouré algo de core, que també ajuda molt, i sobretot exercicis de gluti, que també t'ajuden, diguéssim, en l'equilibri i en la posició, o sigui, en la millora de carrera. Doncs bueno, com us anava dient, avui segon dia de córrer, per lo que em va difícil, de moment aquests dies de córrer, res de completament pla, més que res terreny ondulat, és a dir, puja i baixa per muntanya, però tampoc sense passar-nos de desnivell, ni de camins massa tècnics, rotllo això, que és un corrió molt fàcil aquest, que és la Mostela. Ja us farem vídeo ensenyant-vos corriols de per aquí a la zona meva, per on entreno jo. Doncs bueno, com us anava dient, terreny ondulat, xino-xano, velocitat de creuer i anar fent. Perquè així d'aquesta forma, al ser terreny ondulat, mai recolzo el peu en el mateix lloc, i al ser muntanya, que és un terreny irregular, també va treballar en la musculació. Així que d'aquesta manera estic treballant propio, reforçant articulacions perquè hi ha impacte, però tampoc impacte molt i molt agressiu, perquè anem fent trote molt suau i xino-xano. Llavors, actualment, aquest rodatge suau per muntanya, doncs, de moment és un cop per setmana, durant 4 setmanes. La setmana passada va ser primer dia, aquest segon dia, i la veritat que ha de ser molt suau, sense passar-me massa. I llavors la resta de dies, bici i 2 cops per setmana, força. Després d'aquestes 4 setmanes d'un cop per setmana córrer, afegir també un segon dia, però suau. I mica en mica anar sumant dies de córrer, augmentar distància i mica en mica anar-li cardant canya amb exercicis
d'intensitat. I aviam si mica en mica doncs puc anar sortint d'aquesta maleïda lesió, que la veritat que em té negre, com ja us vaig dir, és una molèstia que arrastro des de després de la mitja de Donosti, però és allò que no li dones importància, perquè anava fent fregues, desapareixia, anant al fisio i tot, desapareixia, cap d'un temps me tornava i no li donava gaire importància. Em pensava que era sobrecàrrega, potser per la culpa de cartar-li molta canya a la mitja de Donosti. Però jo me vaig passar un temps sense i llavors me va tornar. I anava fent així. Com no parava quiet, doncs a dures penes doncs notava la molèstia. Saps? Estava allà oblidada i de tant en quant no la notava. Però si tu va ser parar la setmana de Sant Joan, que la vaig agafar una setmana sabàtica sense fotre res, per descansar bé i reposar. Clar, tu diràs, portava en qüestió de 6 mesos 9 curses i no pas curtes, i al carregar-li canya, doncs tu diràs, necessitava una setmana de repòs total per fer un reset mental principalment. Doncs bueno, va ser després d'aquesta setmana de Sant Joan que catapum em va tornar aquesta lesió. O sigui, diguéssim, ja la tenia, però em refereixo que la vaig notar molt fort, punxada darrere punxada, descansava una setmana, intentava tornar a arrencar, tornava a tenir punxades i al final me'n vaig anar a fer una eco i em van dir això, que tenia una tendinitis del lligament del tibial posterior com una casa, o sigui, que Déu-n'hi-do. I bueno, la veritat que va ser dur aquests, tant el juliol com agost, que no vaig poder córrer ni una mica i veure que tots els meus col·legues doncs se n'anaven a fer rutes pels Pirineus, cursa cap aquí, cursa cap allà. I hosti, aquella impotència de veure de que jo no puc, saps? Era com una espècie, com per dir-ho així, una enveja sana, però la veritat va ser molt frustrant que una cosa que t'agrada doncs no puguis practicar-ho. I mentalment això em va enfonsar una miqueta, però bueno, llavors al setembre vaig voler tornar a provar a córrer. Al principi anava bé, anava tot bé, i em pensava que s'havia recuperat, i a principis d'octubre doncs vaig decidir fer l'onco amb els de l'equip. I bueno, això ja va ser la gota que va passar el got, i pum, vaig tornar a recaure en la lesió. Però bueno, el bo, que com ja portava un mes treballant força i corrents, doncs s'havia reforçat la zona, i això potser, després d'això, fent una setmaneta de repòs, tot així al fisio, em va clavar agulles a la meitat de la cama, perquè també tenia el tibial anterior bastant carregat, que si acupuntura, electroacupuntura, punxa seca, etc. I sembla que ara bastant bé. L'únic que quin és el problema? Que la feina que tinc jo són moltes hores dret al dia i clar, no acabo de recuperar del tot. Però bueno, sembla que mica en mica la cosa va millorant. Ara d'aquí 2 setmanes torno a anar al fisio per de fer descàrrega. També mirarem bé el turmell, ja com el tinc, si s'ha de tornar a punxar o què. Però bueno, de moment sembla que vaig pel bon camí. He tingut molta paciència fins ara, senyal que faig bé les coses. Però bueno, mica en mica ja ens hi vaig sortint d'aquesta lesió. Doncs bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Ja us aniré informant per xarxes socials, que les tindreu a baix a la descripció, per si em voleu seguir. Doncs us aniré informant de com vaig evolucionant de la lesió. També us vaig dir que d'aquí 2 setmanes no podré córrer la cursa de la Ratafia, que és una cursa, la segona cursa que es fa aquí al poble, que li tinc moltes ganes, perquè és això, és el poble, corres contra amics, i aquesta rivalitat sana sempre mola, aquest pique que tenim. Però bueno, aquest any no la correré, ja us vaig dir, que prefereixo més no córrer-la i recuperar bé. Però bueno, si tot i així estarem allà, gravant-la des de dins, i us aniré informant de com va la cursa. Intentarem seguir el primer corredor, primera corredora,
etc. I alguna sorpresa també pel mig que hi haurà, que vull parlar-ho amb uns quants, i si es pot, i bueno, ja ho veureu. Així que bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. I bueno, també no oblideu subscriure-vos, que com ja sabeu, ajudeu un piló. I ara sí, fins la pròxima.